Hola, avui parlarem de l'impacte tecnològic en l'estratègia internacional. Per visualitzar aquest impacte econòmic tenim dos variables que analitzarem i després anirem amb l'impacte tecnològic. La primera variable són les amenaces. Estem en un món molt disruptiu, passen moltes coses i aquests successos fan canviar el model de negoci, el model de societat i, per tant, també el model de penetració o d'estratègies internacionals. D'acord? Per l'altra banda, hi ha les demandes del mercat. El consumidor, les empreses i les persones han canviat el seu model de demanda. Demanen de forma diferent. I això també ho tindrem que analitzar per veure aquests canvis de model i aquests canvis de l'economia que s'estan produint des de ja fa algun temps, però que realment faran un canvi de model en molt pocs anys. L'accelerador tot plegat de tots aquests canvis és la tecnologia. La tecnologia farà que això vagi encara tot molt més ràpid. I, evidentment, el coronavirus també és un altre accelerador. Poso un exemple. Teletreball. Cada cop la gent farà més teletreball. Han descobert que és possible fer el teletreball. I, per tant, l'impacte que tindrà això, per exemple, amb l'economia, és que moltes empreses estan pensant en reduir les seves instal·lacions perquè no necessitaran tants, per exemple, despatxos tan grans. Amb la rotació del personal, amb despatxos més petits, doncs faran la mateixa feina perquè molts dels seus treballadors, això evidentment de les empreses que puguin, podran treballar a casa, podran fer teletreball, per exemple. Un petit exemple de l'impacte. Anem a desenvolupar això. Aquí tenim les amenaces. Dintre les amenaces, suposo que tenim clar que tenim una sèrie de disrupcions globals, però a més són recurrents, aquestes disrupcions globals. Bé, l'exemple d'aquestes disrupcions recurrents, l'exemple més clar és el coronavirus, que ha tingut un impacte social, un impacte econòmic molt clar amb la població mundial. No sol el coronavirus, sinó, per exemple, les guerres comercials entre Estats Units i la Xina, entre Estats Units i Europa, que fa que també el PIB del planeta comenci a baixar. De fet, hi ha hagut en 10-12 anys dues crisis econòmiques importants, molt juntes en el temps. Però podríem estar parlant d'altres variables com tsunamis, com per exemple accidents de centrals nuclears, evidentment la contaminació del planeta que ens fa repensar la manera de fer les coses. I veiem cada cop que hi ha democràcies adulterades, democràcies on les llibertats es veuen restringides, entre moltes altres. Són alguns elements de reflexió per visualitzar aquest canvi que ens portarà també a un canvi de l'estratègia internacional. Si seguim, tenim les demandes del mercat. La gent demanda, les empreses demanden de forma diferent. I això fa que la majoria de les empreses estiguin en models de negoci obsolets. Hauríem de fer una revisió dels nostres models de negoci. Anem a veure algunes d'aquestes demandes del mercat. La gent demana lead times més reduïts. És a dir, quan jo et passi una comanda, vull que em lliuris aquesta mercaderia d'una forma molt ràpida. No sol en el lead time, sinó també en el transit time, en el temps de transport. És una demanda, tenim l'exemple, per exemple, d'Amazon. 1, 2 dies, 3 dies, tens el producte, el que vulguis. Reducció d'estocs. No volem tindre les empreses als estocs. Vull que ens els serveixin quan nosaltres necessitem aquest producte. Una mica la tendència cap al just in time. Reducció d'estoc. No sol això, sinó que volem el producte personalitzat. El nostre producte, amb les nostres característiques. Per tant, aquelles sèries massives ja no es veuran o es reduiran moltíssim i veurem que la gent fabrica personalitzat amb determinats productes. Per tant, sèries més petites, productes personalitzats i també necessitem ser més flexibles i ser més resilients. I podríem també estar parlant de moltes altres variables, però amb aquestes penso que tenim prou per fer una reflexió dels models de negoci i el canvi de l'estratègia internacional. Seguim avançant.
Tecnologia. De fet, la tecnologia és l'accelerador de tot plegat, d'aquest canvi. Anem a analitzar també algunes tecnologies. Entre aquestes podem veure la tecnologia de les impressores 3D, blockchain, la robotització, big data, també n'hi ha moltíssimes més, però també ens quedem amb aquestes per la reflexió. Entrem en detall en cada una d'aquestes i posem algun exemple. Les impressores 3D. Què podem fer amb una impressora 3D? Tot. Podem fer una hèlix, podem fer qualsevol peça de qualsevol metall, podem imprimir un pont, podem imprimir una casa, podem imprimir medicaments, podem imprimir pròtesis, podem imprimir el que es vulgui. Tot es pot imprimir avui en dia. La qüestió és el cost. Si anem prou ràpids i el cost d'aquesta impressió. Però avui en dia les impressores 3D tenen molta força. Ho hem vist en aquesta crisi del coronavirus, on empreses del sector de l'automòbil el que han fet és, amb les seves impressores 3D, fabricar altres peces per fer els respiradors. Molta flexibilitat, molt ràpid, reduir els lead times. Fixeu-vos que la tendència va cap aquí. Perfecte. En aquest cas, hi ha una empresa a Rotterdam que imprimeix hèlix. A què es dedica? A imprimir peces de recanvi, no sol hèlix, qualsevol. Un vaixell que arriba té algun problema amb alguna peça i se li imprimeix. En aquest cas estan imprimint un hèlix. Si jo fos l'empresa que faig hèlix, per exemple, a Corea, començaria a visualitzar el model de negoci. Potser ja no és tan important o no li donaré tanta importància a la fabricació i al transport d'aquesta hèlix, que tardaré molt, si no potser hauria de vendre una llicència de fabricació a l'empresa que té les impressores 3D i que està fabricant a Rotterdam perquè el vaixell està arribant a Rotterdam. És un exemple. Què més? Blockchain. Blockchain, a nivell de seguretat en les xarxes, per exemple, amb blockchain els contractes es faran tots smart contracts, es faran tots de forma electrònica. Tindrem seguretat de que les dades i tots els processos són correctes. I això ens produirà canvis, com per exemple amb la documentació electrònica, afectarà els crèdits documentaris, amb la presentació electrònica i la validació dels documents. A lo millor ja no ens caldrà crèdits documentaris, evolucionar amb un smart contract. Hi ha un munt d'exemples que podríem posar, com per exemple notaris, potser ja no caldran o menys, perquè la tecnologia donarà la seguretat que aquelles dades són correctes, d'acord? Expedients acadèmics, moltíssims camps i molts d'ells encara per descobrir. La tecnologia de blockchain és una tecnologia molt potent. Robòtica. Estem veient ja plantes robotitzades gairebé al 100%. I pensem, si jo m'anava a Xina a fabricar per un tema de cost, quan estem robotitzant la fàbrica els costos s'anivellen. I per tant, a la millor és més interessant fabricar aquí i no fabricar tan lluny perquè m'estalvio els costos logístics de transport. Simplement per la reflexió. Té altres variables, però de moment analitzem aquesta. Big data, importantíssim. El control de les dades, bàsicament per conèixer la demanda, què és el que ens demanda la gent, què és el que ens demanda l'empresa. Podem veure, per exemple, com Amazon regula els seus magatzems i mou els seus magatzems en base a un algoritme que visualitza què és el que ens demanarà el client. Perquè quan el client està simplement cercant per Amazon informació sobre un producte però encara no ha decidit comprar, Amazon amb un algoritme ja mira les possibilitats que té que aquest client compri i mou el producte fins al magatzem més proper. Big Data. De fet, amb Big Data podríem conèixer qualsevol cosa d'una persona. El 80% d'una persona, on viu, on treballa, els seus ingressos, els seus gustos, la seva ideologia política, tot ho podem saber
a través de mitjançant Big Data. I això ens canvia l'estratègia internacional, tot plegat. Anem a posar un exemple per visualitzar-ho. Imagineu-vos que nosaltres tenim una empresa aquí amb un magatzem molt gran. Anem a veure la tecnologia 3D. Si no tinguéssim la tecnologia 3D i estem important mercaderia de molts països, hem de tindre un nivell d'estoc molt elevat. No sol estoc en trànsit, sinó també estoc a les nostres instal·lacions perquè, clar, no fem comandes cada dia, sinó que ens arriben normalment amb contenedors. Us imagineu que tinguéssim impressores 3D i avui imprimíssim el que demà muntarem? Reduïm tot l'estoc, una gran part de l'estoc. I tots aquests costos que ens estalviem i els temps que millorem són part de la valoració sobre si ens interessa les impressores 3D. Segueixo amb el concepte, però imagineu-vos que, jo estic fent això en una planta, en una fàbrica, i després envio el producte a tots els clients del món. I la pregunta és, i per què haig de fer això? No podria tindre a cada país on jo tinc consolidat un operador logístic o jo mateix amb una petita instal·lació d'impressores 3D on allà imprimeixo i serveixo immediatament amb els meus clients d'aquell mercat? A on instal·larem les fàbriques? A on instal·larem els centres logístics? Doncs els instal·larem a prop del mercat, allà on estiguin els clients. D'acord? I per tant, potser no podem treballar amb impressores 3D pel nostre sector, però possiblement haurem de tindre el producte molt a prop del client i tindrem que utilitzar magatzems o utilitzar operadors logístics perquè el servei sigui molt ràpid. Implantació de les empreses en els països de consum. D'acord? Fixeu-vos que només això canvia tota l'estratègia a nivell internacional. És un petit exemple per la reflexió. Espero que us hagi agradat. Ens veiem en el proper vídeo, que en el proper vídeo treballarem el fi del cicle econòmic, el canvi de model i com reconèixer si nosaltres tenim un model de negoci obsolet o no obsolet. Per això, properament. Gràcies.